Què tal, com estan? Aquest plató és des del passat divendres, el primer dia de campanya, el plató per on aniran passant els candidats a l'alcaldia, els 12 candidats a l'alcaldia per l'Ajuntament del Vendrell. El format d'entrevista serà per tots ells el mateix, però amb durades diferents segons si tenen o no representació a l'Ajuntament i el percentatge de vots que van obtenir en les eleccions del 2007. Avui dilluns, primera setmana de campanya electoral, quan falten 13 dies per a les eleccions, passa per aquest plató Joan Català, candidat a l'alcaldia del Vendrell per Solidaritat Catalana per la Independència. Soc el Joan Català Batalla, soc fill del Vendrell, on vaig néixer fa 57 anys. Estic casat i tinc 3 fills. La meva vida ha transcorregut estretament vinculada a la vila per la que vull treballar. Sempre que puc, m'agrada gaudir de la natura. Des de fa mig any estic prejubilat. La major part de la meva vida laboral l'he dedicat a treballar en una caixa d'estalvis aquí al Vendrell. De fa anys que tiro endavant un projecte empresarial. Em miro el passat amb orgull i el futur amb esperança. De sempre he sentit una estreta vinculació amb el nostre poble, la nostra terra, el nostre paisatge i la gent que hi vivim. L'estimo per ser casa nostra i per la relació que he tingut al llarg de la vida. El Vendrell i el seu territori ha sigut i és un lloc ric i ple d'oportunitats per cadascú de nosaltres. Com a candidat de Solidaritat Catalana per la Independència al Vendrell, garanteixo defensar amb humilitat i rigor tot allò en què fermament crec. El Vendrell amb totes les seves potencialitats, en la feina en positiu, sense hipoteques, que escolta i respon a les necessitats dels vendrellencs, en la independència com a mitjà perquè el Vendrell disposi de la seva riquesa, en què en temps difícils demanem persones implicades i valentes i els vendrellens sabrem respondre. El meu compromís polític és recent, motivat per la necessitat de lluitar pel nostre futur. Emprenc aquest repte amb la il·lusió en què he encarat els moments personals més importants de la meva vida. Feu-me confiança. El Vendrell sí, Catalunya també. Joan Català, benvingut als estudis de Ràdio i Televisió al Vendrell. Hola, molt bona tarda, gràcies. En primer lloc, Solidaritat Catalana per la Independència. Primera vegada que aquest partit es presenta a la capital del Baix Penedès i què és el que us ha empès a presentar-vos? Sí, com dius, és la primera vegada perquè tampoc no hi ha hagut altra contesa per poder-nos presentar. El nostre partit és molt jove, va ser fruit de l'esperit que va sorgir del 10 de juliol, de la manifestació que hi va haver, que allí hi va haver un clam unànime i majoritari que va ser independència. Els nostres parlamentaris van ser els que van prendre el clam aquest, com es diu, se'l van fer seu i l'han marcat com a principal objectiu de cara a sortir i aconseguir-la. I empesos també pels bons resultats aconseguits al Parlament. Per descomptat, va ser gratificant que l'esforç que havien fet tota una colla de persones a nivell, aquí a Vendrell estic dient, a nivell particular i totalment improvisat i individual, es vam llançar al carrer, vam fer les nostres propagandes com antigament es feien amb les vietnamites, que es feia aquella propaganda de cicle hostil, nosaltres amb les impressores de casa ens fèiem els nostres propis fullets i vam intentar d'incidir amb la població per despertar-los aquest neguit i el resultat va ser el que va ser. Vam tenir una mitjana de la mitjana bona de Catalunya. Solidaritat ha sondejat altres forces independentistes que es presentin en aquest 22 de maig aquí al Vendrell per poder arribar a un acord i no presentar-se en solitari? Sí, vull dir, va ser, abans fins i tot de prendre l'acord de presentar-nos, vam sondejar, de presentar-nos així com a candidatura, vam sondejar la possibilitat d'aportar la nostra capital a una candidatura que ens hi sentéssim participats, ens hi sentíssim afins. No vull desmereixer ningú, però hi va haver un punt que ho va fer impossible, que nosaltres anem de cara a la independència, lògicament, i això vol dir desfer, en certa manera, el que tenim com a bo avui, que són els consells comarcals, que són les diputacions, i els partits que vam sondejar estan dintre de l'entramat i, lògicament, això fa que no podem participar d'una cosa que volem fent enrere. I això va ser l'impediment. I aquest va ser el punt que va fer que no arribéssiu a l'acord? Aquest va ser el principal impediment, no per altra cosa. Clar, no pots
treballar en qui està treballant amb unes bases que no són les que tu vols com a bones. Solidaritat es presenta també en municipis propers com Vilafranca, Vilanova, Sitges, Cubelles, amb el lema de la independència de Catalunya. Però a nivell local, què és el que es planteja Joan Català i el seu equip? Bueno, nosaltres, a veure, l'òptim seria aconseguir la independència. Sabem que a nivell local això no es fa, però el que sí que volem incidir és en propiciar i fer la massa crítica, és a dir, fer pedagogia, dintre de l'Ajuntament, fer pedagogia per tal que quan es doni l'oportunitat doncs poder tirar endavant el procés i que sigui irreversible. Vull dir que ens tregui del lloc on ens hem portat, que si no és així no hi veiem solució. I com promouen tant la independència, com creu que a nivell municipal, a nivell de població, de viles, de ciutats catalanes, com ens en podem beneficiar si s'aconsegueix la independència? Això ho traduiré fàcilment amb el fenomen que estem visquent. Avui per avui, el problema principal és el problema econòmic, que podríem dir, que comporta al darrere tot el tema del que és la vida social, cultural, i el nivell de vida potser de les mateixes persones, l'atur, fins i tot podríem dir que propicia la delinqüència o la inseguretat. Tot això és un fenomen que no va exclòs del que propicia l'escanyament, l'ofegament que tenim de l'economia catalana, donat que no podem regir el nostre destí i ni molt menys l'economia. Patim un espoli fiscal que ens fa que cada dia siguem menys competitius i que, per tant, no podem ja avui atendre les atencions mínimes que serien degudes. La Generalitat, el nostre govern de la Generalitat, avui per avui s'ha convertit en un gestor i és avui un gestor de misèries, perquè el que gestionen no és el que ens correspondria als catalans, no és la riquesa que generem els catalans, sinó que són les sobres o les engrunes que ens deixen després, un cop ens han passat el corró. En el web de Solidaritat Catalana inciten vostès a la participació ciutadana per proposar noves idees, noves iniciatives. Com s'imagina vostè un Vendrell millor? Bé, un Vendrell millor, podria dir que amb la meva edat jo ja l'he viscut, un Vendrell millor. No tampoc l'ideal, però un Vendrell millor. Un Vendrell millor és un Vendrell cohesionat, és un Vendrell on la gent se sent del poble, on s'integra, on viu i on estima el poble i l'entorn i tot el que comporta la vida ciutadana en si. Aquest és el Vendrell millor. Com ho hem de fer? Doncs, bueno... Quines propostes? Quines propostes? En principi, estem en un lloc privilegiat. Tenim un entorn fantàstic, tenim un patrimoni, tenim una cultura, tenim unes persones, és a dir, un capital humà, tenim tot un seguit d'avantatges que ens fan que si la sabem potenciar, la sabem fer treballar en sentit positiu, doncs ens han de portar l'element cohesionador. La cultura, la llengua, ha de ser el pal de paller, ha de ser un element cohesionador del poble, vull dir, com dic el poble, dic de tots els vendrellencs, no ni d'aquí ni d'allà, de tots els vendrellencs. Doncs la cultura, com dic, i la llengua han de ser el pal de paller que ha de fer la cohesió del Vendrell. Perquè els vendrellencs, molts d'ells, tot i visquent aquí fa una pila d'anys, no se'n senten o no se'n proclamen vendrellencs. Acabem amb un torn de preguntes ràpides relacionades amb el Vendrell. Digui'm, Joan Català, un lloc del Vendrell on vostè està tranquil. O pugui estar tranquil. Jo diria casa meva, però no fora així. A la biblioteca del Vendrell és un lloc excel·lent. Un lloc que cal millorar? Un sobre de l'altre.
Mira, podria dir com una cosa que fa una miqueta d'angúnia i s'ha convertit en un eix del Vendrell, és la Riera de la Bisbal. Així, millorar moltes coses, però vull dir, és un... Molt per sobre. Quina és la festa vendrellenca que no es perd mai? La festa major i el Pa Benet. Amb això coincideixen molts. Ha format part o forma part d'alguna entitat local o li agrada més un perfil que un altre? Mira, he format part, lògicament sí, he estat, per exemple, a la Lira Vendrellenca, vaig tenir el privilegi de ser tresorer de la Lira, i una entitat que no paro d'elevar i de tenir-li una gran estima i consideració és l'Embarcada. Perquè per mi és un fenomen, per exemple, un fenomen a estudiar. Ha sorgit de la iniciativa dels joves, aglutina 300 o més joves, amb unes edats compreses des de 7-8 anys fins als 30, i que tenen la seva dinàmica, tenen la seva forma de fer, es valen per ells i s'han aferrat. Tenen com a objectiu la cultura, tenen com a objectiu el folklore, tenen com a objectiu les tradicions, i veus un estat d'animositat i de companyonia, i a més que participen en totes les activitats i són motors, no participen, són motors de la vila. Doncs fins aquí l'entrevista amb el candidat de Solidaritat Catalana per la Independència, Joan Català, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. I a tots vostès també, molta sort. A tots vostès també gràcies per acompanyar-nos. Ens tornem a trobar demà mateix, demà dimarts, en aquest plató, amb el candidat d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Alfredo Valdivielso. Fins demà.